El Festival Poesia Manta ha fet parada a la Casa Corbella i ha convidat a la cantautora Meritxell Gené. L'espai immillorable, una casa històrica molt significativa per Cardedeu. Els seus racons s'han inundat de la veu de Gené acompanyada del so de la guitarra i de l'acordió. Gené ha presentat el seu disc Eixit escau la melangia, un àlbum amb 11 poemes del poeta lleidatà Màrius Torres, que l'artista ha musicat. La cantautora ha volgut retre així un homenatge al que considera el seu poeta de capçalera. Quan vaig descobrir el poeta, per mi va ser molt important. Màrius Torres m'ha remogut molt a dins meu. M'ha fet comprendre moltes coses, m'ha fet sentir-me abraçada amb la seva poesia, no? Llavors, d'alguna manera s'ha convertit en el meu poeta de capçalera i jo sentia que li havia de retre un homenatge per agrair-li tot això. Màrius Torres va morir molt jove, a l'edat de 32 anys. Gené defineix els poemes de Torres com a obres molt musicals. És per això que considera tot un repte musicar aquest tipus d'art i més concretament els poemes de Màrius Torres. Visca la terra!